Al març d'aquest any, l'últim mes del qual es disposa de dades fiables, les empreses i els particulars d'Irlanda tenien com a primer creditor la banca britànica. Ni més ni menys que 166.000 milions d'euros. No és estrany, doncs, que Londres s'hagi implicat en el rescat del país. El segon creditor és Alemanya, amb un deute de més de 150.000 milions d'euros. Darrere venen els Estats Units, i a continuació tot un reguitzell de països de l'eurozona, com França, amb 60.000 milions d'euros, i fins i tot Espanya, amb 12.000 milions, 2 bilions de les antigues pessetes. Com que també hi ha deutes al Japó i en altres països i paradisos fiscals del món, el deute total puja a 630.000 milions d'euros. Portugal té en conjunt uns deutes molt més petits que Irlanda, però el que ens afecta directament és que els bancs als quals deu més, i de molt, són els espanyols. En concret, 81.000 milions d'euros. I en total, Portugal deu als bancs europeus i de tot el món 241.000 milions d'euros. I a qui deu Espanya? Doncs en primer lloc als bancs francesos, ni més ni menys que 183.000 milions d'euros. En el segon lloc del rànquing, no gaire lluny, la banca alemanya, amb 163.000 milions. Després venen deutes a la resta de països de l'eurozona, com Itàlia o Holanda. I fora de l'euro, un gran creditor són els Estats Units, amb 130.000 milions d'euros, que estan sobretot en contractes de derivats i altres instruments de finances sofisticades. I just darrere, la banca britànica, amb deutes de més de 100.000 milions d'euros. En total, la factura del deute amb tota la banca mundial puja a 825.000 milions d'euros. Un detall important, en aquests dies que es parla tant del deute públic i del famós bo espanyol, és que al final el deute públic només suposa un 14% del total. És el deute privat, de bancs i empreses no financeres, el que suposa el 86% de tota aquesta factura, que tard o d'hora ens reclamarà la banca mundial. I tots aquests deutes són molt o pocs si es tenen en compte les dimensions de les diferents economies. Doncs el deute d'Espanya significa un 85% del seu PIB anual. És a dir, que necessitaríem gairebé tot el que produïm en un any per pagar de cop la factura. En el cas de Portugal, el deute és del 150% del PIB, o sigui, un Portugal i mig. Quan s'analitza Irlanda, una economia molt més petita que l'espanyola, resulta que el seu deute significa un 400% del seu PIB, o sigui que caldrien 4 Irlandes treballant tot un any sencer per pagar els deutes.